Estàs fart de barallar-te amb papers que no s'entenen i notes que no saps trobar? Doncs ara, 21 botons presenta el llibre de partitures. Sí, sí, conté les 43 partitures dels seus 3 discos, amb les segones veus, arranjaments i tot. Ara pots convertir-te en un nou crac de l'escenari acordionístic, triomfar per tot arreu i convertir-te en un nou petit botó. Recorda-ho, el llibre de partitures de 21 botons. Aquest anunci és d'un llibre de partitures. No va només pels acordionistes. Trobareu més informació al seu web 21botons.com. Ah, i els 21 botons presenten aquest llibre de partitures en exclusiva mundial a Barcelona. Això serà en un concert aquest dimecres 26 de novembre del 2014 al Círcul Maldà. Convé reservar entrades.